Aquest vídeo és per ajudar-vos a vincular el Bluetooth del vostre mòbil amb el Bluetooth de l'Arduino. Bé, aneu al mòbil i aneu a configuració, d'acord? La rodeta d'engranatges, i aneu a Bluetooth. Si estigués apagat, com en aquest cas, l'enceneu i espereu el que localitzi. Fixeu-vos en el detall. Evidentment l'Arduino està ja fet, connectat. Fixeu-vos que hi ha el LED aquest fent pampallugues. Si no fes pampallugues no es podria vincular. Per tant, ha de fer pampallugues perquè vol dir que està emetent. Si us fixeu ara en el mòbil ja ha aparegut el HC05. D'acord? Doncs cliquem aquí i s'està vinculant. Recordeu que ens demana la contrasenya d'accés, que per defecte en el programa hi vam posar 1, 2, 3, 4 en el bloc d'inicialitzar. D'acord? Li diem que sí, una altra vegada, i ara ja el teniu vinculat. Un cop fet això, que ja surt desat i vinculat, ens n'anem al programa del Bluetooth. D'acord? Fixeu-vos que aquí ja ens surt el HC05. Si teniu algun altre dispositiu vinculat al vostre mòbil, com podria ser, doncs, no sé, un rellotge, el cotxe, etc., us sortiran tots el cotxe, el rellotge, etc. Llavors, què heu de buscar? Doncs HC05. Per cert, la IP, que és aquest número tan llarg que surt aquí sota, és com el DNI de cada aparell. Per tant, cada aparell d'aquestos té la seva IP diferent. L'únic que serà comú en tots vosaltres és el nom, que és el HC05. Un cop fet això, li donem a connectar. Ara sí. Aviam si se'ns connecta. Ara ja ho teniu, veieu? En el moment que ha canviat, ara ja diu desconnectar, per tant ja el tenim connectat, d'acord? I ara, doncs, evidentment, aniríem amb el programa, però això ja és en un altre vídeo, per fer funcionar el semàfor. Fixeu-vos, per cert, que ja el LED, les pampallugues ja no són seguides, sinó que ens està dient que sí, que està connectat, que funciona, però, clar, si no hi hagués cap LED encès no sabríem ben bé si funciona o no. Ara ens està indicant amb aquests dos flaixos de LED que està connectat i vinculat amb el mòbil. Si el mòbil es desconnectés pel que fos, d'acord? Ara imagineu-vos que jo trec això d'aquí, o li trec el desconnecto, d'acord? Sortiria, fixeu-vos, veu? Connexió perduda, d'acord? I ens indica que no està el Bluetooth de l'Arduino connectat, d'acord? L'únic que hauríeu de fer és tornar-lo a connectar i endavant.